Locke està considerat el primer representant de l'empirisme anglès, un moviment filosòfic modern que situa l'experiència en l'origen del coneixement. Partint d'aquesta base, desplegarà la seva teoria del coneixement. També se'l considera un dels pares del liberalisme modern, en part per la seva participació en la Revolució Gloriosa del 1688 i la defensa que fa dels drets naturals dels individus, tema que analitzarem quan parlem de les seves idees polítiques. Les obres més importants de Locke són l'assaig sobre l'enteniment humà, on desenvoluparà la seva teoria del coneixement, i els dos tractats sobre el govern civil, on exposa la seva concepció política. En primer lloc, però, ens centrarem en la teoria del coneixement. El primer llibre de l'assaig ens parla de l'origen del nostre coneixement i fa una crítica de les teories filosòfiques defensores de l'innatisme. Locke ens dirà que nosaltres coneixem a través de les idees, però aquestes mai són innates. Segons ell, quan naixem no hi ha res en la nostra ment. La nostra ment és com una tàbula rasa, una pissarra buida on tot està per escriure. Per tant, les nostres idees només poden provenir d'un lloc, de l'experiència. El segon llibre de l'assaig ens parla de les tipologies d'idees. Per una banda, hi ha les idees simples, els àtoms del coneixement, que són rebudes de forma passiva per l'enteniment, i per l'altra, hi ha les idees complexes, elaboracions que fa l'enteniment a partir de les idees simples. Dins de les idees simples, Locke fa una subdivisió. Les idees de sensació, que provenen de l'experiència externa i són percebudes pels sentits, com per exemple la idea de blanc, i les idees de reflexió, que provenen de l'experiència interna i són el reflex del coneixement que la ment té dels seus propis actes, per exemple la idea de pensar. Quan l'enteniment és actiu, apareixen les idees complexes, i segons Locke n'hi ha de tres tipus. Les relacions, que són el resultat de relacionar o comparar una cosa amb les altres, com per exemple la idea d'anterioritat. Els modes, que són abstraccions que combinen conjunts d'idees simples, com per exemple la idea de gratitud. I, finalment, les substàncies, que són compilacions d'idees de sensació que l'enteniment ajunta i acaba designant-les per un sol nom, com per exemple, poma. La qüestió de la substància és polèmica i Locke li dedicarà un apartat més ampli de l'assaig una mica més endavant. Dins del grup d'idees de sensació, Locke fa una altra classificació basada en les capacitats pròpies dels objectes. Ens diu que les coses del món, els objectes, posseeixen dos tipus de qualitats diferents, i aquestes qualitats, a la vegada, generen dos tipus d'idees sensibles. Les qualitats primàries de les coses formen part de les coses en si mateixes i produeixen idees que representen el món tal i com és. Per tant, són objectives. Aquestes qualitats són, per exemple, la solidesa, el número, l'extensió, la figura, el gruix, etc. Les qualitats secundàries, en canvi, no formen part dels objectes en si mateixos. Locke també les anomena les qualitats sensibles. Són subjectives i es formen a partir de la manera com les primàries ens afecten els sentits. Aquestes són, per exemple, els colors, les olors, etc. Un cop distingides les tipologies d'idees, Locke es dedica a analitzar una mica més la qüestió de la substància. Aquest és un dels punts centrals de la tradició filosòfica i també un dels temes de debat més importants entre empiristes i racionalistes moderns. Locke parteix d'una base diferent a la de Descartes. Ens diu que la substància és una idea complexa, que imaginem o suposem. És el suport desconegut
de conjunts d'idees simples. Mai percebem la substància en si mateixa, sinó les idees simples que la formen. Per exemple, si pensem en la substància poma i l'analitzem, veurem que mai percebem la poma en si mateixa, sinó que percebem les seves qualitats sensibles, com la seva olor, el seu color, la seva forma, etc. Per això Locke ens diu que podem suposar que les substàncies existeixen, però no ho podem saber del cert. Un cop exposat el tema de la substància, passa a analitzar la qüestió del jo, de la identitat personal. Aquí ens ofereix una anàlisi diferent a l'anterior. La identitat personal no és una substància i no pertany ni a l'ànima ni al cos, sinó a la consciència. I com que no puc pensar en la meva identitat, en el meu jo, sense les meves experiències, la identitat també depèn de l'experiència i de la memòria de les experiències viscudes. En base a un argument semblant al cartesià i abandonant una mica la lògica empirista que ha seguit fins al moment, Locke ens dirà que el coneixement del jo constitueix una evidència. La consciència és evident en si mateixa, perquè quan veiem, sentim, meditem o desitgem coses, sabem que actuem així. Segons ell, és impossible que algú percebi sense percebre que percep. El llibre 3 de l'assaig està dedicat al tema del llenguatge i a la relació de les paraules o els conceptes amb la realitat. Segons Locke, de la mateixa manera que coneixem a través de les idees i no de les coses a les quals fan referència, les paraules són signes que es refereixen a les idees i no a les coses directament. Això significa que el llenguatge és una convenció i les paraules no són un reflex directe de les coses. No representen l'essència real de les coses. Aquesta ens és totalment desconeguda, sinó que més aviat les paraules, els conceptes, fan referència al que ell anomena l'essència nominal de les coses. L'essència nominal representa les idees abstractes que van unides a les paraules, no la realitat en si mateixa. Finalment, en el llibre 4 de l'assaig, Locke ens parlarà dels tres tipus de coneixement. El coneixement intuïtiu és un tipus de coneixement en què la ment no s'ha d'esforçar en demostrar o examinar res, sinó que percep la veritat de forma evident. És un coneixement immediat. Mitjançant la intuïció, coneixem el jo. La nostra pròpia existència la percebem amb tanta evidència i certesa que no cal que sigui demostrada mitjançant cap prova. El coneixement demostratiu. Amb aquest, la ment no coneix de manera immediata, sinó que s'hi ha d'esforçar. Coneix mitjançant el raonament i fent ús d'idees intermediàries, proves, que no sempre són evidents i s'han de demostrar. Per demostració, coneixem les veritats matemàtiques. I també coneixem l'existència de Déu, que, per Locke, queda verificada a partir de l'argument cosmològic, una prova basada en la idea que la nostra existència, la del jo, suposa l'existència d'un altre ésser, en tant que creador, causa del jo i les pròpies facultats. Per acabar, fa referència al coneixement sensible. Mitjançant la sensibilitat, coneixem el món. El món vindria a ser la causa desconeguda de les meves idees. Sabem que el món existeix perquè tenim idees, però no coneixem les coses en si mateixes, sinó les idees que en generen. Per tant, no podem tenir un coneixement evident del món. Per això Locke ens dirà que el coneixement sensible ens ofereix un menor grau de certesa que els anteriors. Amb això hem acabat la part de la teoria del coneixement de Locke. Anem a veure en què consisteix el seu pensament polític. Com hem comentat abans en la introducció, les seves idees polítiques queden resumides en els seus dos tractats sobre el govern civil. En el primer tractat, Locke elabora una crítica a l'absolutisme i a la monarquia de dret diví.
En el segon tractat, el més important, desenvolupa les seves idees polítiques a partir d'una anàlisi de la naturalesa, l'origen i els objectius del govern civil. Locke pensa que en una societat civil, en un estat, és necessari que existeixi un poder polític encarregat de fer lleis per regular i protegir, per exemple, la propietat privada i executar-les, si cal, mitjançant l'exercici de la força. La qüestió és determinar l'origen d'aquest poder polític i, per fer-ho, Locke ens parla de la situació natural de l'ésser humà, el que ell anomena l'estat de natura. En aquest estat, els homes són lliures, disposen de plena llibertat sempre i quan obeeixin la llei natural. Aquesta llei, que és a la vegada una llei moral per l'home i una llei de Déu, contempla que, encara que tots els homes són iguals i lliures, cap d'ells pot atemptar en contra la vida, la llibertat o les possessions d'un altre. L'aplicació d'aquesta llei no està regulada per cap poder exterior i la pot dur a terme qualsevol individu. En l'estat de natura, tothom té dret a castigar qui no obeeixi la llei natural. El càstig ha de ser proporcional a la infracció i pot incloure la mort. En aquest context, però, hi cap la possibilitat que sorgeixi el que Locke anomena l'estat de guerra. Això passa quan algú mostra la intenció de dur a terme una acció en contra d'una altra. L'estat de guerra implica l'abandonament de l'estat de natura. I en aquesta situació, d'acord amb la llei natural, cal que l'home es defensi tant com sigui possible, perquè la defensa i protecció dels innocents és prioritària segons la llei natural. Tot i que la guerra és poc freqüent i en termes generals, Locke imagina un estat de natura on els individus són col·laboradors i no hi ha masses conflictes, les dificultats per aplicar la llei natural els condueix a elaborar un pacte. Es passa de la societat natural a la civil a través del consens. Amb aquest pacte, els homes deleguen el poder per fer més eficient l'aplicació de la llei. I així és com sorgeixen les societats polítiques. El fet que els homes decideixin avançar cap a les societats polítiques no significa que abandonin l'estat de naturalesa. Locke ens dirà que més aviat aquestes es creen amb l'objectiu de completar l'ordre natural. Els homes pacten per millorar l'estat de naturalesa i per això renuncien a alguns drets per obtenir més beneficis. Quins? A partir de llavors, els homes disposen d'una llei escrita i decideixen establir la figura del jutge. Els magistrats seran els encarregats d'aplicar aquesta llei de forma imparcial. Per altra banda, també s'estipula que tothom mantindrà les seves propietats. Els homes segueixen sent, en essència, lliures, tot i que a partir del pacte gaudeixen d'una llibertat una mica més restringida que en l'estat de natura. Segons Locke, el poder de l'Estat no pot concentrar-se en una única figura o en els mateixos representants. Per això ens dirà que en les societats polítiques s'ha d'establir la divisió de poders. Hi ha un poder legislatiu encarregat de legislar responent a la confiança dipositada en aquest i respectant la llei natural, un poder executiu que durà a terme els mandats del legislatiu i un poder federatiu, encarregat de la seguretat de l'Estat i les relacions internacionals. Per Locke, el fonament últim d'aquestes societats polítiques ha de ser democràtic. Per això, en el cas que els que ostenten el poder no respectin les directrius d'allò pactat, per exemple, usurpant el poder, els ciutadans tenen dret a resistir-s'hi i es contempla la dissolució del govern. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Locke.